en el primer trimestre de l'any 2012, pensem que aquesta reforma s'està aplicant des del 13 de febrer, doncs ja el col·lectiu de joves que compren les edats entre els 16 i els 24 anys ha augmentat fins a més del 52%. Per tant, gairebé un de cada dos joves menor de 25 anys a l'estat i a Catalunya no treballa. I si agafem la franja d'edat entre 16 i 19 anys, doncs aquesta situació encara empitjora més, perquè gairebé el 70% dels joves no treballen. Si parlem en temes de contractació, vegem com a l'any de gener a abril es van fer 609.815 contractes a Catalunya i només un 20% d'aquests contractes és per joves menors de 25 anys. Per tant, és una franja molt petita i sobretot si aquesta reforma laboral que volia era incrementar la contractació, sobretot del col·lectiu de joves, doncs veiem doncs, que no està funcionant. I si encara mirem doncs, el col·lectiu de joves que hi ha entre 16 i 19 anys, doncs veiem doncs, que és gairebé inexistent aquesta contractació, només d'un 2,9%. Com a aquesta contractació només tenim gairebé un 2% de contractes indefinits que hi ha entre els 16 i els 24 anys. Per tant, aquesta reforma laboral tampoc dona estabilitat laboral, que també és primordial doncs, per poder iniciar un projecte de vida. Segons l'enquesta de població activa, des del primer trimestre de l'any 2011 al primer trimestre de l'any 2012 s'ha destruït gairebé un 13% de llocs ocupats que estaven ocupats per gent jove. L'estat espanyol no canvia el model productiu, no s'està invertint en investigació i recerca. Altres països, com per exemple a nivell europeu, inverteixen del seu producte interior brut al voltant del 2%. L'estat espanyol l'any 2010 va invertir a l'1,39%. Sense una inversió en investigació i recerca en formació, no sortirem d'aquesta crisi amb garanties, perquè el nostre model productiu no l'estem canviant, simplement estem reproduint els errors del passat. També parlem de que els salaris han de pujar, vull dir, hem de deixar una mica, no hem de creure que això és una opció política, que els salaris han de baixar, perquè amb salaris mínims de 641 euros, amb polítiques d'actives d'ocupació que volen baixar aquest salari mínim interprofessional a 426 euros, pensem doncs, que així no sortirà de la crisi, perquè també tenim, com comentava abans, una crisi de consum. Per tant, el que demanem és situar el salari al voltant dels 1.022 euros, que és el que marca el 60% de la Carta Social Europea. I després estem molt preocupats amb el tema de les polítiques actives d'ocupació. Des de l'Estat venen que volen retallar el 57% de les subvencions per a les polítiques actives d'ocupació, i pensem doncs, que això és una política molt important perquè afecta a diversos col·lectius, com pot ser els joves molt formats, que nosaltres vam parlar dels JEPs, joves immigrants sobradament preparats, i els altres joves, els joves que ni estudien ni treballen, i sobretot aquells joves que estan en perill d'exclusió social. Cal recordar que la primera mesura de perill d'exclusió social és l'exclusió laboral, i si estem parlant de que tenim un 52% de joves menors de 25 anys que no treballen, doncs estem en perill d'exclusió social.